Nosaltres des de l'UGT de Catalunya hem volgut situar un debat precongressual vers el canvi climàtic entenent que és un dels temes que no està resolt i dels que té més actuació de futur, entenent que necessita un compliment per part de tots els governs que van apostar en l'acord de Kyoto el seu compromís a reduir els gasos contaminants i que en aquest moment vers a tot el que ens està passant de la conjuntura econòmica sembla que tenen visos de ficar-se en perill que els compromisos adquirits ara fa alguns anys. Per nosaltres el medi ambient és un dels temes en els quals el sindicat no pot estar aliè, entre altres coses perquè quan parlem de canvi climàtic estem parlant de model industrial, estem parlant de model econòmic i per tant també estem parlant de model de societat. Hem aprofitat també el dia d'avui per donar els Premis Atlas, uns premis que hem assolit a la 10a edició i que hem premiat tant a la trajectòria personal com amb una entitat, com amb el compromís d'una empresa. Els premiats han estat la senyora Purificació Canals, que és doctora en Biologia per la Universitat de Barcelona, ha estat, en aquest cas, vicepresidenta de la Unió Internacional per la Conservació de la Natura i ha estat una de les partícipes i les que ha elaborat el congrés que darrerament hem pogut tenir aquí a la ciutat de Barcelona vers el patrimoni natural. També hem premiat com a entitat a Fundació Futur. És una fundació que es dedica bàsicament a oferir càterings i que no només està compromesa des del punt de vista social perquè incorpora a persones que estan en perill d'exclusió social, sinó també perquè ha volgut incorporar dintre de les seves actuacions el sistema de gestió ambiental. Finalment, hem atorgat el premi a l'empresa Tapones i Especialidades del Corcho Tesa, entre altres coses perquè aprofita la pols del polí del suro per poder-lo utilitzar com a energia. La seva direcció i els treballadors, que intentarem seguir treballant de la forma més neta possible pel medi ambient. Moltes gràcies.